Després, en quant a administració pública, sí que vulguem fer una administració pública que siga simple i ràpida. En aquest temps que hem estat al front de l'Ajuntament, hem notat que n'hi ha molts procediments que estan molt burocratitzats i que per fer una tramitació que es tarda un temps més de lo que hauria de ser. Entonces, volíem fer una reorganització administrativa de tots els departaments de l'Ajuntament i simplificar el que són els tràmits de manera que no s'emboten cap, però agilitzar el que són l'emissió d'informes i el que és el moment en què es dicten les resolucions. Quant a benestar social ja hem parlat. En educació tinguem una especial preocupació i interès per augmentar l'oferta de l'escoleta infantil municipal i dotar-la també de comedor. També anem a agilitzar el que és l'ampliació de la segona línia en el Col·legi Manuel Sanchis Warner i en l'escola d'adults anem a sol·licitar a la Conselleria que ens autoritzi a que pugui fer-se el que és tot el graduat en ESO, que actualment no és possible realitzar-lo en esta escola. En quant a seguretat ciutadana, tinguem previst en el programa la instal·lació d'un centre de vigilància, està ja prou avançat en pressupostos i el que és el projecte, un centre de vigilància en el que es col·loquen en els polígons industrials, en els accessos a la població, càmeres de control de tràfic, però que al mateix temps serveixen un poquet per dissuadir, manera de dissuadir a les persones que vagin en interessos que no són, en intencions que no són molt bones. Continuarem i mantindrem i millorarem el que és la policia de barri, que ens ha donat molt bon resultat en les zones on hi ha major afluència de gent, perquè hi hagi un contacte entre la policia i la ciutadania i els xicotets comerços de dins de la població. I en quant a tràfic també tinguem previst el que és l'ampliació i millora del camí Alfarrasí com una alternativa, un accés alternatiu al polígon industrial el Carrascot. La realització de la rotonda a l'entrada de la població, que ja disposem de totes les autoritzacions i permisos per part de la Diputació, que és la propietària de la carretera, serà una rotonda que permetrà la construcció de 2 passos de peatons, un poquet més avall de Correus i l'altre a l'altura del parc que és de forma triangular, de la plaça de la Libertat. I aquests 2 passos de peatons són molt importants perquè actualment la gent cruza pel mig de setos i per mig dels carrils de circulació. Quant a urbanisme, una cosa molt important és impulsar ja definitivament per l'aprovació, perquè s'aprove definitivament el Pla General d'Ordenació Urbana que està en tramitació des de l'any 2007, donar-li un impuls perquè definitivament s'aprove, també evitant o ja excloent definitivament el que és el PAI de les Vidales i la zona en la que s'havia classificat per a la instal·lació de vertederos de residus. Una altra cosa important, 2 actuacions en quant a carreteres, que és instar a les administracions competents un nou accés a la població des de la CV60, la carretera d'Olleria a Gandia, un accés directe que ens comunique en aquesta carretera. I també el que és la ronda sud-est, que ja estan començades les negociacions, estan ja prou avançades, ja s'han produït inclús sessions de l'ocupació perquè l'Ajuntament pugui ocupar aquests terrenos, una que hem denominat accés sud-est a la població de l'Olleria, que és des de un poquet antes del quartel de la Guàrdia Civil, per on està l'empresa Galol, un carrer, obrir el carrer que estava previst en el Pla General, que dona a el que és la plaça de la Riba, que diguem. Serà una via que donarà una accessibilitat molt bona a tota la zona de la Riba i del polideportiu municipal. Servicis municipals, també tinguem ja i prou avançades la instal·lació d'unes pantalles informatives
en llocs estratègics de la població, com pugui ser el Parque de la Plaza de la Libertat, a l'eixida dels col·legis i de l'institut, en la plaça de Loreto, en la plaça de l'Ajuntament i per la part de la Riba. En unes zones determinades posar uns panels informatius en el que constantment van eixint les informacions municipals i els bandos. I aquests panels ens ha ofertat una empresa. Simplement nosaltres els donem l'autorització i ells el que fan és que inserten publicitat i la mateixa publicitat és la que financia aquestes pantalles informatives. I com no, millorar també des de servicis municipals la limpieza viària, que actualment n'hi ha 2 persones dedicades tots els dies, però l'olleria s'ha fet molt gran i necessitaria quasi que duplicar el número de persones. N'hi ha un fort endeudament de l'Ajuntament heretat de 500.000 euros en l'empresa FCC, que era la que ens presta el servici de limpiesa viària. Estem amortitzant aquest préstec anterior i estem ja en negociacions per refinanciar aquest préstec, el que ens permetisca l'incrementar el número de persones que estan diàriament netejant el nostre poble, inclús la possibilitat de posar una màquina barredora que farà determinades zones al dia. Cada dia s'encarregarà de netejar unes zones. Quant en el tema de cultura, una de les infraestructures o instal·lacions que ja va sent hora que es creen així en Olleria és l'auditori. L'auditori en què es puguen realitzar concerts, les diferents bandes de música i grups de teatre, que siga un auditori que també siga polivalent i que pugui gastar-se per els altres actes de tipus cultural o social. En quant a patrimoni, el buscar financiació per a continuar la restauració de la casa Santonja i principalment ajudar en el Consell Parroquial a lo que és la rehabilitació i restauració de la parròquia Santa Maria Magdalena de la Iglesia, que va ser declarat recentment BIC, bé d'interès cultural, i necessita també d'una imminent restauració. Uno dels retos d'este programa i d'esta candidatura, enlaçat en el tema de lo que és la creació, la reactivació econòmica i la creació de llocs de treball, és el donar-li un impuls a lo que és el tema del turisme, el potenciar, promocionar turísticament a l'olleria, el buscar aquesta nova forma de que vinga així gent d'activitat econòmica i de servicis. Després, en quant a participació ciutadana, continuar. Este és un partit que està directament relacionat en la ciutadania i crear el que és la figura del defensor del ciutadà, que sigui una persona, no serà un nou puesto de treball, una nova càrrega, sinó que serà totalment gratuït. Persones que vulguin dedicar-se, que ja ens han oferit persones de la població que vulguin dedicar-se a aquesta qüestió, o persones que no tenen altra ocupació per estar jubilats i que poden dedicar un temps a desempenyar aquestes funcions. La figura del defensor del ciutadà de l'olleria, com antes dia, que s'encarregarà de ser el transmissor entre les necessitats, les queixes del veïnat en les diferents conselleries i en l'alcaldia. Programa que també tinguem ja prou avançat en la Diputació de València és el programa de Olleria Municipio Wi-Fi dins del pla de la Diputació de València, que tracta de dotar de Wi-Fi a totes les poblacions que s'han adherit a aquest programa i que Olleria ja fa quasi un any que es vam adherir al mateix. Quant al cementeri, tinguem unes novetats en quant al cementeri. Una principal és ja la instal·lació de lo que són els columbaris o els nichos on es depositen les urnes cineràries. Considerem que ja està sent ja prou demandat per la gent que, per compte de procedir a l'enterrament tradicional, opta per lo que és la incineració dels seus familiars. Entonces va crear-se un tramo en el que es podran depositar aquestes urnes cineràries. I també el cementeri
una de les nostres intencions i firmes és la recuperació, almenys per a peatons, de l'antic camí del cementeri, que com sabeu va ser tallat per el que és l'eixida de la CV60 al polígono industrial. Va tallar el camí del cementeri i actualment per anar les persones a peu, sobretot les persones majors, tenen que pegar una gran volta per el rodat. Es tracta d'una passarel·la peatonal, aproximadament de 2 metres a 3 d'amplària, en què persones en un desnivell de menys d'un 6%, és a dir, el que és recomanable, que puguen passar a l'altra part a través en un passadís per damunt d'esta carretera. I una qüestió que també hem captat de la ciutadania és en matèria de transport. La línia que està fent el transport, la línia des d'Olleria a Xàtiva, està avui en unes circumstàncies prou deficitàries, dona un servici prou deficient, perquè només es realitza un viatge des d'Olleria a Xàtiva allà per a les 6 o 6 menys quart o 6 del matí, i després torna de Xàtiva a Olleria a les 4 de la vesprà. Doncs una persona major que necessita anar a l'ambulatori o a fer qualsevol gestió allí en Xàtiva, necessita alçar-se a les 5 del matí i tornar a casa a les 4 o 4 i mitja de la vesprà. I això portem ja diferents reunions en el que és l'empresa concessionària i titular d'esta línia. En principi la línia, aquesta empresa no està per la llavor d'incrementar el número de viatges, la freqüència d'aquests viatges, i tinguem ja parlat amb alguns altres professionals del sector l'implantar un servici d'autotaxi en adaptació a persones majors i discapacitats que cobrisca aquests viatges al llarg del matí i de la vesprà, que cobrisca aquestes deficiències de la línia de transport. Aquestes són, en definitiva, les grans qüestions del nostre programa electoral, que, com he dit, són qüestions que són realistes, tenint en compte la situació actual, i que ninguna d'elles no pot ser possible des del primer moment en què es posem a treballar-hi al front del govern. No hem volgut fer un programa dient que anem a portar així les Olimpiades perquè no puguem fer-ho. És un compromís formal que el que hem posat és el que puguem realitzar.